El tabac està molt arrelat a la cultura penitenciària. De cada 4 persones privades de llibertat, 3 són fumadores. El tabaco, pues, más que nada es eso, para desinhibirte un poco de los problemas de aquí, quitarte la ansiedad y estar, pues, mejor contigo mismo, porque cuando te quitas la ansiedad, pues, te sientes bien. Menys cigarretes i, per exemple, més esport, noves cel·les sense fum, per acabar també amb el patiment per part dels fumadors passius. Y me gustaría dejarlo también, por salud, dinero y bienestar. Tenim els professionals perfectament formats per fer-ho, i jo no només diria que formats, sinó diria que animats a ajudar a les persones que estan recloses a deixar de fumar. El dret a la salut hi ha de ser sempre i en tot moment i a tot arreu. Si entren a la presó com a fumadors, la prioritat també en aquests moments del Departament de Justícia ha de ser que surtin com a exfumadors. I per tant volem que les presons, doncs, acabin també apagant la seva darrera cigarreta.